Canes és importantíssim perquè hem volgut que sí La trajectòria del festival ens ha dut cap aquí, però ens hem posat tots d'acord. Els crítics, els cineastes i França han volgut que Canes sigui la reunió mundial del cinema. Si no vas a Canes, no te n'enteres de res. Si passes per Canes com a mínim, tens la visió de 12 mesos de cinema. A mi m'agradaria molt que Canes Enguany sigui la Palma d'Or per Pedro Almodóvar li deuen absolutament. Ens agradi més o menys la pel·lícula. Però a banda d'això, el que més m'interessa és veure fins a quin punt el festival incorpora definitivament les noves formes d'expressió i les noves tecnologies. Li ha costat molt i fins i tot la televisió és massa absent. I de tota manera és fantàstic. Per tant, el millor de canes i el millor que pots esperar és que et sorprenguin cada any amb tot allò que importarà els pròxims 12 mesos i que de moment no en tenim ni idea. En els 30 anys que porto anant a Canes he viscut situacions de tota mena i condició, però jo sempre tinc una de favorita. El dia que em vaig traslladar al vaixell on vivia tota la gent convidada per la indústria britànica a conèixer Michael Powell i convidar-lo al Festival de Sitges. Això, a més a més, s'ha transformat en un dels ingredients d'una obra de teatre que estic interpretant, que es diu Watching Peeping Tom. El recordo perfectament. Allà, al vaixell, viu el director de Peeping Tom i les sabatilles vermelles. Un mite, una llegenda. A cada se't poden passar coses extraordinàries, incomprensibles, i a més a més que les expliques a la gent i no se les creuen. Però jo tinc claríssim un moment al·lucinant, de ciència-ficció o de cinema-ficció. Va ser l'estrena de la pel·lícula Sid and Nancy, al vell Palau de Festivals. Hi havia tantíssima gent esperant per entrar que vam rebentar directament al Palau. Vaig ser arrossegat per la massa, vaig acabar sapuntat per la massa a la sala de cinema i vaig veure la pel·lícula a través de l'angle que feia un cos, un cos i un cos. És a dir, enmig de la gent tirat per terra de qualsevol manera. I tot i així vaig disfrutar i vaig tenir la sensació hosti tu, estic al lloc on s'ha de ser si t'agrada el cinema.